Bon dia, bona tarda. Si heu arribat aquí segurament és perquè abans heu vist l'afirmatiu del passat simple, que era I sang, you sang, he sang, i si fos un verb regular que acaba en ed, doncs I opened, with final ed, you worked, tu vas treballar amb final ed, etc. Anem a veure ara, serà una miqueta més complicat, però no ens espantem, com es fan les negacions. Anem esborrant. I la primera cosa que hem de saber és que sempre tindrem la paraula did not i que la paraula did not, si volem, podem deixar-la simplement en didn't, especialment quan parlem. Normalment la gent quan parla no diu I did not go o I did not hear you, diuen I didn't hear you, didn't. Intentem que la pronunciació sigui com didn't, o si voleu aquesta D, quan feu aquesta D ja heu d'estar preparant-vos per fer la N i la T a la vegada. Només hi ha una vocal, que és aquesta d'aquí, i no és una I, no és didn't, sinó que és didn't. Didn't. Fixeu-vos a càmera lenta. Didn't. Proveu vosaltres. Did not. Didn't. Did not. Didn't. Molt bé, doncs fet aquest aclariment, anem a veure què és el que passa quan posem aquí el verb. Us podeu imaginar que ja us diré que no diré... Perdoneu. Us podeu imaginar que no se l'hauria d'afegir S, però el que potser no ens esperem és que el que no hem d'afegir és ni la ED. És a dir, jo no vaig obrir la porta, seria I didn't open the door. Tu no vas obrir la porta, seria you didn't open the door. I podríem dir, bé, i què ha passat amb l'ED, que abans era tan necessari? Doncs l'ED, en la frase afirmativa de I opened the door, vaig obrir la porta, aquest ED ens està dient que això no és present. No és jo obro la porta cada dia, o sovint obro la porta perquè sóc el porter. No. Jo la vaig obrir. I aquesta informació ens la dona l'ED. Estem d'acord amb això? Si no hi hagués un ED, nosaltres pensaríem que això és passat. Molt bé. Doncs en les negatives, qui t'està dient que la frase és negativa és el didn't. El did. Perquè si aneu als verbs irregulars, us n'adonareu que el passat del do és did. Si voleu, d'alguna manera, és com si l'ED que estava aquí hagués desaparegut per aparèixer aquí i transformar el don't o el doesn't de les frases en present en un didn't. Fixeu-vos, anem a veure si així s'entén millor. La negació en present, no en passat, la negació en present de jo no vaig obrir la porta, jo no obro la porta, és I do not open the door. Si volem fer-ho en passat, podríem dir I do not opened the door, que és una frase totalment agramatical, i llavors el que fem és agafar aquest ed, el traiem d'aquí i el portem al do, que en aquell moment, per art de màgia, deixa de ser un do i es transforma. Recordeu que li hem enviat la informació de que això és un passat, doncs el passat del do és did. Ens ho podem aprendre com vulguem. La qüestió és que diguem I didn't open, you didn't work, he didn't listen, she didn't visit, per exemple. Però no visited, opened, closed, worked, amb la ed al final. Molt bé. Segona part. I si el verb no acaba en ed perquè és un verb irregular, seguim la mateixa filosofia. Hem de fer que desaparegui qualsevol rastre de passat, perquè el passat ja el porta el did inclòs. Agafem el verb write. Let's take the verb write, que seria wrote en passat, perdó. Però
com que hem dit que no ha de quedar ni rastre del passat i roads és la segona columna, li traiem qualsevol rastre de passat i el deixem en la seva forma bàsica, the base form. And the base form és la primera columna, l'infinitiu, la forma bàsica. I si no és el verb write? I si és el verb, per exemple, go? El passat del go és went, no? I estaríem tentats de dir we didn't went. Nosaltres no vam anar on fos. No? Recordeu que aquí no pot quedar ni rastre del passat perquè el passat ja el diu aquí. Per tant, li traiem. I quina és la forma bàsica del verb went? Doncs la forma bàsica és go. Mireu la llista i veureu que és go, went, gone, anar. Go, went, gone, anar. La segona columna el deixem en la forma bàsica. I això és tot el que hem de saber sobre les negatives en el passat. Us haig de dir que fins i tot la gent que té un nivell maco d'anglès, que el sap parlar, que no té gaire problema en expressar-se, de tant en tant s'equivoca i deixa anar un ed indesitjat aquí. O, si és un verb irregular, doncs deixa anar la forma irregular. Passa de tant en tant. El problema és quan passa sempre o sovint. Si passa de tant en tant, es pot perdonar. Si no, ho hem de millorar. És una característica típica de les llengües com el català, que ens equivoquem freqüentment en aquest cas. Doncs dit això, ja heu vist que és relativament senzill, però hi ha una cosa a la que hem de parar especial atenció.